Soc una vaca i m'agrada, entre d'altres coses, brandar la cua. Brando per espantar les mosques, per ventilar-me el cul. Cada vaca o vedell té la seva manera particular de brandar la cua. A algunes ens agrada fer grans oscil·lacions periòdiques, d'esquerra a dreta. D'altres fan moviments caòtics i erràtics. Algunes companyes branden al ritme de l'esquellot. Clar que també hi ha companyes que els agrada portar la contrària, no branden per a res, només aixequen la cua per fer un sonorós riu. La vida de la vaca no es pot dir que sigui massa estressant. Tot el dia badant per les pastures, badant i brandant i badant, i rumiant, i remugant, i pastant, i fent dringar l'esquella. Compte, parlo de les vaques que estem tot el dia a les pastures. Les vaques de llet tenen més mala vida. Tot el dia els grapegen les mamelles amb les munyidores electromecàniques d'alumini. La conseqüència de tot això és que les vaques de llet no tenen esma de brandar amb l'alegria que ho fem les vedelles a les pastures. I jo, que sóc una vaca descartiana, puc cridar, aquí enmig de les pastures, encara que ningú em senti, brando ergo sum.